ja sabeu, s'acosta el Dia de la Mare, un dia especialment dedicat a elles. Estareu d'acord amb mi que es mereixen el millor. Per això us he preparat diferents idees perquè tingueu un èxit rotund. Com a primera idea us volia presentar aquesta planta, l'Anthurium, una planta que us adaptarà perfectament a qualsevol entorn de la vostra casa. Com podeu veure, és una planta preciosa. El més maco d'aquesta planta és que la flor dura moltíssim temps. Se'ns adaptarà perfectament en llocs amb molta i molta llum i en llocs en què no tingui tantíssima llum, però és millor que tingui llum. Molt fàcil de cuidar, molt fàcil de regar i que quedarem de meravella. Núria, què ens presentes per aquest dia tan especial pel Dia de la Mare amb tema de flor tallada? Doncs avui farem un centre horitzontal com a flor protagonista l'Anthurium. Que és la que hem parlat abans, fa un moment, no? Exacte. Que n'hi ha de diversos colors, però en aquest cas farem servir el color vermell. I què faràs? Un centre, dius, horitzontal? Un centre horitzontal, sí. Què seria, per taula? Per sobre d'una taula, o sobre d'un bufet, o on es vulgui posar. Perfecte. Ara estàs posant una gerbera, no? Com a punt de llum. Vale. I aquesta és la frèsia. Aquesta és una flor que també es ven com a planta i, a més, olorosa. La frèsia és una flor molt olorosa. I és molt decorativa, és molt bonica. N'hi ha de molts colors, sabeu que n'hi ha molts colors, i lògicament aquí posarem el color adient i que toca. En aquest cas el blanc, que és neutre. Doncs ja estem arribant al final, no, Nori? Fantàstic. Al final ha quedat un centre horitzontal asimètric. Doncs preciós, la veritat és que ha quedat de meravella. Com podeu veure, aquí tenim un centre acabat, hem partit de zero, el que hem fet al principi és posar una esponja, un moixi que es diu, i el que això ho fem és clavar les flors que hem vist tallades, i el que sí que farem és, perquè ens duri al màxim aquest ram, és cada 3 dies aproximadament anirem afegint aigua, perquè aquesta esponja s'hidrati i pugui repartir l'aigua a totes aquestes fulles i flors que hem posat aquí. D'aquesta manera ens durarà molt millor el ram. I una altra coseta és posar-lo en un lloc que no hi toqui el sol, que tingui un lloc una miqueta, si pot ser, una temperatura natural o fresqueta. Ja hem acabat el centre que has fet, però com podem veure tenim altres exemples que aquí tenim preparats perquè podeu regalar a les vostres mares. Normalment sempre associem les plantes de regal com a planta d'interior, però aquesta vegada us vull ensenyar uns altres exemples com a plantes d'exterior. Per què no? Aquí podeu veure la gardènia, una planta fantàstica també que segur que tindrem èxit. A més, la gardènia, com sabeu, té una olor, una fragància fantàstica, olora de meravella. I a més, una planta molt resistent, la podem treure al jardí, a un lloc a mitja ombra, això sí, fantàstica, de veritat. Una altra, per tenir segur un record fantàstic, seria l'hortènsia. Tenim diferents games, igual que la gardènia. És en blanca, aquí tenim blanques, liles o blaves i colors roses o vermelles. O sigui, l'hortènsia també serà una planta amb la qual quedarem de meravella a l'hora de regalar a les nostres mares. Una aposta segura pel Dia de la Mare no podia ser una altra que l'orquídia. Com podeu veure, tenim una diversitat de formats i colors per poder triar amb acabats diferents. Aquesta seria la clàssica orquídia, les phalaenopsis, que a més sabeu que duren moltíssim, duran inclús mesos a dintre de la casa, o sigui que se'n recordarà de vosaltres durant moltíssim temps. Després una altra cosa fantàstica seria, per exemple, variar. De la phalaenopsis n'hi ha altres orquídies, en aquest cas el dendròdium, que seria aquesta planta d'aquí. També una planta fantàstica com a orquídia, també fàcil de cuidar i molt original, no sempre es troben al dendròdium. I una altra fantàstica com a planta seria la phalaenopsis, però la colibrí. Aquesta d'aquí són igual, el mateix que la veieu aquesta grossa, però de flor petita. Duren moltíssim, són fàcils de cuidar i la veritat que la podeu gaudir moltíssim temps.